Estimats Reis de l'Orient, us escric la carta com he fet sempre, encara que tothom diu que aquest any tot és diferent. Les coses són una mica estranyes, a casa i a l'escola. Aquest any podeu estar molt orgullosos de nosaltres, perquè hem intentat comportar-nos bé i hem fet un esforç molt gran per entendre tot el que està passant. No ha estat fàcil, perquè vull passar més estones amb els avis i poder fer-los petons amb tranquil·litat. També trobo a faltar anar a casa dels meus amics, jugar al parc, poder-ho tocar tot sense tenir por i tornar a compartir joguines i gronxadors. La mare em diu que no m'amoïni, que tot anirà bé i que sobretot us escrigui la carta perquè vosaltres sou màgics i vindreu segur. Jo crec en la màgia i sé que les cartes que us escrivim us arriben totes. Reis Mags de l'Orient, els pares diuen que ens heu vist durant tot l'any. A casa meva hem après a passar més estona junts, a jugar plegats i, sobretot, a parlar més entre nosaltres. Gemínit, una carta pel patge Raimon! Dóna-me-la. Li portaré a la fàbrica de joguines. Has vist, tio? Moltes nits els avis ens han explicat contes per telèfon. Aquestes coses m'agradaria que duressin per sempre. Tot i que ens hem portat bé aquests mesos, també hem estat tristos a vegades. Espero que tot això passi ràpid. Ja sé que aquest any no podrem saludar-vos pels carrers, perquè no us deixen fer la cavalcada per culpa del virus. Però els meus pares m'han dit que us podrem veure per la tele quan arribeu a Vilafranca. Maricartes! Maricartes! Gemínit, què hi fas aquí? Vinc a portar una carta pel patge Raimon. A aquestes alçades, una carta? Mai és tard, si la dita és bona. Home, comença a apretar el tema, som-hi, va! Patge Raimon, superimportant, aquesta carta havia d'arribar a tu. Moltes gràcies. Hola, Sa Majestat. Li porto la carta de la qual parlàvem abans. Sí, gràcies, patge Raimon. De seguida me la miro. Gràcies. M'agradaria que tot tornés a ser com abans. Vull fer petons als meus avis perquè sé que em troben a faltar, i jo a ells, i si pot ser sense mascareta, i poder abraçar tothom. Els meus avis estan bé i sé que tinc molta sort. Els pares diuen que al cel, aquest any, hi ha moltes estrelles que ens miren i que si tinc espai a la carta, demani que no deixin de brillar mai. Desitjo que aquest any que ve sigui més fàcil i més feliç per a tothom. No crec que em desperti quan vingueu a casa meva, però no patiu, us deixaré menjar i beguda per als camells i per a vosaltres. També un pot de gel, perquè us renteu les mans, i unes mascaretes per si les necessiteu. Us estimo molt, aquest any més que mai.